I desplegar la bandera de la nostra terra en la façana d'un nou país, enderrocar fal·làcia i encara més desgràcia, però tots junts en el compromís farem vibrar congressos en la nostra veu, l'arma més forta del poble. I si no, ja sabeu, prepareu les armes de les que disponeu i endavant en la batalla no vos atureu. I farem política per millorar l'ambient, no com el jutjant, i política no compta amb la gent. I farem política d'unitat popular, imposarem justícia per sobre el capital. Viure dia a dia fora mirar cap enrere, tancar la ferida I que ens va deixar la postguerra. Viure dia a dia I en plena satisfacció i que ens espera la guerra per un futur millor. Viure dia a dia I fora mirar cap enrere, tancar la ferida que ens va deixar la postguerra. Viure dia a dia En plena satisfacció i que ens espera la guerra per un futur millor. Cantarem l'entonada i d'una nova història, i la primera història del nostre país, sense oblidar-nos de la trajectòria, la que vam iniciar des de Felip V. Ballarem boleros i qualcuna sardana i cremarem foguerons i mil i una falla. Menjarem paella i de postre ensaïmada de la nostra terra, així com les botifarres. I de la nostra gent, amb sang a la vena i fora president, que xupi de fons públic i invertesqui en ciment. La ràbia acumulada s'ha demostrat als carrers. Viure dia a I dia fora mirar cap enrere i tancar la ferida que ens va deixar la postguerra. Viure dia a dia en plena satisfacció, que ens espera la guerra per un futur millor. Viure dia a dia I fora mirar cap enrere i tancar la ferida que ens va deixar la postguerra. Viure dia a dia En plena satisfacció, que ens espera la guerra per un futur millor. Sí. una terra que plora, demana ser lliure des de fa 300 anys. Destrueixen la fauna i la flora, aquesta terra són els països catalans. Tradicions, història i cultura, fa olor al Parlament, treu la basura. I no necessitam la vostra ajuda i volem república I no una dictadura, i deixeu-nos viure lliures i tranquils. Si es tocau els collons traurem els fusils. Seguirem endavant en la nostra història d'aquells lluitadors que estan en la memòria.